Catalans, catalanes, indignats. Ja tenim la sentència de l'Estatut. I es confirma que, al final, no estatut. No. Avui no és dia de jiji, jaja. Suposo que es nota lo enfadat que estic. Avui us vull mostrar la meva cara més reivindicativa. És aquesta. Us agrada? La portaré fins al dia de les eleccions. Bueno, no. Avui no és dia de jiji, jaja. Us haureu fixat que vaig vestit de timbaler del Bruc. Aquell jove que amb el seu tambor es va endur totes les rates de la ciutat de Hamelin. Aquest era el flautista. Bueno, és igual. La qüestió és que el paio mobilitzava la penya. I això vull fer jo. Ha arribat l'hora de sortir al carrer. Ara no, que us estic parlant! Us convoco el proper dia 10 de juliol davant del Zúric, que és on queda tothom. Mireu, jo estic molt exaltat. Si tingués el ZP al davant, li diria: José Luis, este estatut te lo puedes meter... Hola, José. Hola, mira, justo ahora estaba diciéndoles que el PP tiene la culpa de todo. Bien dicho. Y pese a ellos, hay estatuto. Y encima ha quedado prácticamente igual. Hombre, igual... Oye, ¿de qué vas disfrazado? Del chico ese famoso que tocaba el tambor. ¿Ringo Starr? Sí, creo que es ese. Bueno, ¿hago ya el comiat? Sí, por supuesto. Oye, ¿has dicho que lo del estatut es el gran fracaso del PP? Bien, pues entonces, apoyaré el comiat de programa que apruebe el Parlamento de Cataluña. Catalans, catalanes, indignats, visc a Catalunya, visc a Catalunya. Yo no, pero me caís bien.